El 19è punt de l'ordre del dia és moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre la violència de gènere, presentada pel grup parlamentari socialista. Per exposar-la té la paraula la senyora Marta Moreta. Sisplau, els demano silenci. Senyora Moreta, quan vulgui. Gràcies, presidenta, conselleres, diputades i diputats. M'agradaria iniciar llegint uns titulars que he trobat a la premsa i a la ràdio. Uns titulars que potser ens han de fer reflexionar a tots plegats, perquè són titulars que són de la premsa i la ràdio pública de Catalunya. I, per tant, penso que és bo iniciar aquesta intervenció llegint-los i que tots en fem una reflexió profunda. Diuen el següent: una dona morta a Esplugues en un nou cas de violència masclista. 132 dones han mort a Catalunya en mans d'homes els últims 5 anys. I cada 10 minuts una dona mor en mans de la seva parella o exparella en algun punt del planeta. Diputats i diputades, no moren. Les maten. Són assassinades. I per això, llàstima que no hi ha la consellera aquí també present, hi ha l'altra, per això, consellera, perdoni, per això, consellera, hem de començar a parlar en propietat, perquè això és la televisió pública i la ràdio pública de Catalunya. Per això deia que no hi havia la consellera. I quan es transmet informacions, s'han de transmetre bé i no es pot fer aquestes errades. Avui, dia de la loteria, alguns afortunats ho han celebrat. De fet, ha tocat a Manlleu, però a mi no m'ha tocat. Però, parlant amb seriositat, avui dia de la loteria, la probabilitat de que et toqui la grossa aquí a Catalunya és de 1 entre 100.000. I, en canvi, la probabilitat de que siguis víctima de la violència masclista, segons l'últim informe del Consell General del Poder Judicial, és de 15 a 10.000. Néixer dona o home és una loteria, però t'hi va la vida. Consellera, ara sí, deixem de parlar i actuem. Actuem cada dia, 365 dies l'any, de dia i de nit. Treballem per erradicar aquesta xacra i fem-ho amb garanties. Avui tenim l'oportunitat de crear i liderar aquest gran pacte català contra la violència masclista. Un pacte representat per tots els moviments feministes, per totes les entitats i associacions, pels sindicats i, sí, consellera, també pels partits polítics. No hi poden haver fractures ni opinions diverses en aquest tema. Hem de fer pinya. Des que hem iniciat aquesta legislatura, la Lucinda, la Cristina, l'Aránzazu, la Flori, la Maria José, la Carmen i la Victòria han estat assassinades. Prou assassinats. Avancem amb celeritat.
ens falten agents dels Mossos d'Esquadra. Ens falta augmentar els programes d'atenció i tractament de les víctimes. Ens falta formació especialitzada, de tots els professionals, evidentment, i de tots els àmbits. Encara ens manquen campanyes de sensibilització. Hem d'impulsar el creixement de les xarxes de cases i pisos pont per a dones que hagin estat víctimes de violència masclista. No podem reduir els jutjats Vido, ja ho vaig dir, i un llarg etcètera de temes que encara no ho fem prou bé. Conselleres, ens manquen recursos i ho hem de dir ben alt. I això no ho podem obviar. No podem deixar de banda la coordinació interdepartamental, és a dir, aquest treball transversal essencial per guanyar aquesta cursa tan llarga i complicada. I voldria acabar la meva intervenció sobretot agraint als grups parlamentaris de Catalunya Sí que es Pot, de Ciutadans, de la CUP i de Junts pel Sí, per arribar a un acord per fer una moció més bona de la que jo vaig presentar. Perquè amb molta perseverança hem fet diàleg, negociació i pacte per fer una gran moció que avui espero que tots els diputats i diputades d'aquesta cambra l'aprovin. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Moreta.